passat mai fer un comentari sense malícia i trobar-te després en un gran problema? Aquesta és la meva història. 3 companys de classe van enganyar a l'escola justificant la seva ausència per malaltia. I jo, sense voler, vaig comentar que era estrany, perquè les havia vist aquella tarda camí del centre comercial. Total, que les van enxampar fent campana i les van castigar. Amb vosaltres volia parlar. No sé què esteu fent campana. Tireu cap a la taula ja. Xivata. Em deien xivata i van aconseguir que la resta de companys em deixessin de parlar. Tots excepte les meves millors amigues. Sort d'elles que m'animaven, però la cosa va anar de malament en pitjor. No vull ni explicar el que em van fer. Dona'm les ulleres. Tenia tanta por, però no volia explicar a ningú més que a les meves amigues, perquè tot va començar perquè elles em van acusar de xivata. I és clar, si ho explicava, pensava que tot seria pitjor. Doncs avui, nens, anem a parlar dels animals salvatges de la ciutat. Primer tenim la gàbia, un animal que és un ocell. Després tenim el mussol, que té uns ulls molt grans per veure bé. Per cert, Alba, on estan les teves ulleres? Se m'han perdut. Segur? No us he explicat l'afició de les meves amigues per les pel·lis de terror. Alba, jo sé d'una pel·lícula on utilitzen un ninot per fer vudú. A la llibreta jo tinc un ninot dibuixat. Per què no li fem una creu al cor? No, el cor és molt bèstia. Doncs a l'ull. Vale. I sincerament vaig pensar que el vudú havia funcionat, perquè la noia portava l'ull tapat. Per cert, Alba, on estan les teves ulleres? Se m'han perdut. Segur? I a ti, què t'ha passat a l'ull? M'ho ha dit l'oculista. Ah, d'acord. Però al final, el seu ull tapat no tenia res a veure amb la nostra malla. Tot i que em feia por, vaig acabar explicant el que em passava al Víctor. Ell em va entendre i em va dir que no patís, que ho arreglaríem i que el bullying s'ha d'explicar, perquè els professors i els pares l'aturen de seguida. En tornar a l'aula, el Víctor va demanar a tothom que li ensenyés les motxilles i va trobar les meves ulleres. Llavors, les 3 noies es van acusar l'una a l'altra i se les va endur a la direcció i les van expulsar. Van parlar amb els seus pares i amb els meus. I en resum, només us vull dir que si pateixes bullying, no amaguis, explica-ho. No hi ha cap solució màgica, però els pares i l'escola saben què han de fer.
Check the mic and make sure it sound right, boys. Seqüència 9, pla 1, pressa 1. Seqüència 9, pla 1, pressa 2. Seqüència 9, pla 1, pressa 3. Seqüència 9, pla 1, pressa 4. Seqüència 9, pla 1, pressa 5. Seqüència 9, pla 1, pressa 6. Acció. It sound right, boys. Seqüència 6, pla 1, pressa 1. Dóna'm les orelles.